12, 13, 12, 23, el 10. El 10, ai, això em sona d'ahir. Això em sona, bola, cordill. Clar, és que avui veurem la segona part del vídeo d'ahir, la dels penjants amb boles de fusta. Som-hi! Pel següent treball necessitarem boles de fusta de totes les mides, fil de cotó, fil de juta, fil ferro, fil de seda, llana, una cinta per decorar, tisores, alicates i uns picarols. Bé, per aquest nou treball fem servir el fil de cotó, que he tallat una tira d'1 metre i 12 tires de 25 centímetres. I al mateix temps farem servir 8 boles de les de 20 centímetres. Oi, 20 centímetres, 20 mil·límetres. Doncs agafem els fils que tenim tallats, els posem aquí sota i amb els dos que ens baixen de dalt i farem un nus just al mig. Lights up my memories, the magic of love. We made time, but why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, night divine, to silent nights, holy nights, and angels singing. I per aquest penjoll farem servir el fil de seda o nylon, 48 boles, de les quals 42 seran més grans i 6 una mica més petitones. I anem a començar. Nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. Enfilo 5 boles, les 4 primeres grans i la 5a petita. Un cop tinc les 5 boles petites, reculo i entro per justament la de sota, deixant la petitona aquí a la punta, n'enfilo 2 més de grans, una, dues, i entrarem per la primera que havíem afegit.
ara sí. Ara tenim el primer. Singing lullabies in heaven and nature, singing goodwill to all, to all. There are times I can remember with family and friends, the light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We make time, but why does it change with the seasons, and why can't we just hold on to silent nights? Pel proper treball farem servir fil de cotó, fil de jute, unes boletes, una de més gran i unes de més petites, i el pentinador pel fil. Doncs bé, he tallat 10 tiretes de 25 centímetres, una de 50 centímetres i una de 60 centímetres del fil de jute. Aquest el farem servir per lligar els altres. Agafant per la meitat, passem el cantó bo per dins del que té el nus i tirem. Agafem un tros de 80 centímetres, el passem per sota el coll i farem un nus quadrat. A veure si me'n surto, em sembla que això és cap aquí. Passem el de l'esquerra pel damunt i el de la dreta el passem per sota del treball i el traiem pel damunt. In December, we give our gifts, wishing well to our world, peace on earth to everyone, a time to be joyful when all is calm and all is bright. But why does it change with the seasons, and why can't we just hold on? I can remember with family and friends, the light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We make time, but why does it change with the seasons, and why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing
m'acomiado. Fins demà, un petó molt fort i cuideu-vos.